Ara sí, no el sentíem. El músic i compositor Santi Arisa ha recuperat la Sardanova, música de fusió amb base de sardana i les sonoritats del rock, el pop i el funk que va crear l'any 92. L'espectacle Sardanova s'ha ofert a l'Auditori de Granollers amb Santi Arisa a la bateria, el grup Lacatans i la Cobla Contemporània. Un espectacle que incorpora també la dansa amb la Colla Creixent de Canet de Mar, que també ofereix una lectura molt particular i personal del Ball de la Sardana. Així marxem de seguida la Gemma Puig i el Tenen Migdia.